Queden ja poques hores perquè aquesta mitjanit es faci efectiu el desplegament dels Mossos d'Esquadra. Una jornada històrica amb la que es completa el desplegament que s'iniciava a Catalunya l'any 94. La sotsinspectora Núria Roca serà la cap de la comissaria de Cambrils. Ella aposta perquè els Mossos d'Esquadra es converteixin en la policia de proximitat. Hola a tothom. El desplegament dels Mossos d'Esquadra encapçala avui la nostra atenció informativa. Hi ha, però, altres temes que ens ocupen i que els resumim primer en el sumari. El conseller de Medi Ambient, Francesc Baltasar, inaugura la depuradora de Mont-roig. El conseller assegura que la Generalitat ha tirat endavant tots els tràmits de la depuradora, també de Montbrió, per tal que les aigües fecals d'aquest municipi no s'aboquin al torrent d'en Gener. El llogater del Pub Boulevard de Cambrils s'amotina dins del local després que el jutge decretés el desallotjament d'aquest espai. El llogater es va tancar per dins amb un bidó de benzina que va amenaçar d'encendre. El cementiri de Cambrils registra aquests dies molta feina de persones que estan adescentant les tombes dels seus difunts per tal que tot estigui a punt per demà, diada de Tots Sants. Les floristeries del municipi no donen l'abast aquests dies d'encàrrecs florals. Aquestes són imatges del desplegament dels Mossos el passat 1 de novembre del 2007 a la comissaria del Vendrell. Un acte molt similar es produirà aquesta mitjanit quan els Mossos d'Esquadra començaran a patrullar de forma oficial per tot el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Queden ben poques hores, doncs, perquè es completi el procés de desplegament que s'iniciava l'any 94. Un dia històric que Cambrils comptarà amb la presència de la directora general de Prevenció i Extinció d'Incendis del Departament d'Interior, Olga Lanau, i l'alcalde de Cambrils, Robert Benages, a més d'altres autoritats de la zona. Moltes expectatives i il·lusions dipositades en aquest acte que començarà al voltant de les 11 de la nit amb els parlaments de les autoritats i més tard, al punt exacte de la mitjanit, es donarà la sortida oficial dels vehicles. La persona responsable de la comissaria de Cambrils és una dona, Núria Roca, qui desenvoluparà les tasques de sotsinspectora. Entre la seva experiència destaca el fet que porta gairebé des de l'any 94 treballant en el cos dels Mossos d'Esquadra. Ella creu que el fet que Tarragona hagi estat l'última regió on s'ha desplegat els Mossos també té els seus avantatges, ja que s'han après dels errors del passat que no es poden repetir. Molta il·lusió i ganes de treballar. Així resumeix la cap de la comissaria de Cambrils les emocions dels agents que des d'aquesta mitjanit patrullaran ja de manera oficial pel territori. La comissaria de Cambrils és una ABP, una àrea bàsica policial de districte. Aquí es gestionarà la feina del municipi i de 12 localitats més de la comarca del Baix Camp. Per les seves dimensions, la comissaria de Cambrils compta amb oficina d'atenció al ciutadà, és a dir, l'OAC, i també amb una oficina de relacions amb la comunitat i d'un grup d'atenció a la víctima amb agents especialitzats en violència masclista. Aquests són alguns elements que demostren la voluntat de consolidar-se com a policia de proximitat, que es té des del Departament d'Interior de la Generalitat. El desplegament al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre també ha permès que molts agents de la zona s'hagin pogut traslladar a treballar a prop de casa seva. De fet, han estat molts anys, des de 1994, quan els Mossos de Tarragona han hagut de realitzar la seva feina en diferents demarcacions del país. A Cambrils es calcula que el 85% dels agents són del municipi o de la comarca, i això és un element de motivació més per la feina. El que tenim és molta il·lusió. Jo vaig començar el primer desplegament a Osona, a Vic. Demà, per sort, tancaré un desplegament a Cambrils, que a més per raons familiars, el meu pare és de Cambrils, la meva mare és de Mont-roig. Del primer a l'últim no té res a veure. Els companys que han vingut, que formen part de la plantilla de la comissaria, us puc dir que el 85% són de la zona d'aquí. O sigui que tots comencem amb molta il·lusió, amb moltes ganes d'aproximar-nos a la gent, és a dir, nosaltres
La majoria de gent el que farà és el servei de proximitat, volem ser propers als ciutadans, que els ciutadans ens respectin però que ens perdin la por, o sigui, volem estar allí, al seu costat. El Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre són l'últim territori on es completa el desplegament dels Mossos d'Esquadra, que enguany celebren el seu 25è aniversari. Per la sotsinspectora de Cambrils, això implica noves possibilitats, ja que cal no repetir els errors del passat. Ha canviat molt perquè amb el primer desplegament, lògicament, partíem d'un model, però que al llarg dels anys, en cada desplegament, lògicament s'han pogut anar reparant els defectes i aprofitant els encerts. Jo crec que el Camp de Tarragona sí que per una banda ha tingut la desavantatge de ser l'últim, però aquesta desavantatge es transforma en un avantatge perquè jo crec que amb aquest desplegament ja no hi ha errors. La comissaria dels Mossos d'Esquadra de Cambrils s'ha construït al número 1 del carrer Rosa Sensat, a prop de l'A7 i en un solar que limita al nord amb el carrer Maria Aurèlia Capmany i al sud amb l'Avinguda de l'Aida. La superfície de la comissaria és de 1.864 metres quadrats i la comissaria ha costat gairebé 3,5 milions d'euros. En el Camp de Tarragona hi ha un total de 12 comissaries, a més de la de Cambrils, cal afegir les de Reus, Valls, el Vendrell, Falset, Montblanc, Salou, Vila-seca, Amposta, Gandesa i Móra d'Ebre. Les comissaries de Tarragona i Tortosa encara no han estat acabades. I ahir dijous era el conseller d'Interior, Joan Saura, qui visitava la comissaria de Cambrils i després va passar pels estudis de Ràdio Televisió de Cambrils per enregistrar una entrevista que podran veure tot just després de l'informatiu. Saura ha destacat davant les nostres càmeres que el desplegament s'afronta amb molta il·lusió i amb la voluntat de convertir els Mossos d'Esquadra en la policia de proximitat de Catalunya, juntament, això sí, amb la policia local, amb qui reitera cal treballar plegats. Les funcions que faran seran les de seguretat ciutadana. Per tant, es tracta de disminuir els delictes, lluitant contra els delinqüents, però a més fent-ho en col·laboració amb la ciutadania. I des del punt de vista numèric, el Camp de Tarragona tindrà més de 1.100 Mossos i Mosses d'Esquadra, que és una quantitat força important, i al juny de l'any que ve hi haurà una nova incorporació de nous Mossos perquè tenim una promoció que estan estudiant ara durant aquest curs de 1.200, 1.100, depèn dels que aprovin. La policia de Catalunya és els Mossos d'Esquadra i les policies locals. I per tant, en aquesta distribució de funcions que deia el senyor alcalde, hi ha una part molt lligada al compliment de les ordenances municipals que li correspon a la policia local, però en canvi hi ha una part molt lligada de seguretat ciutadana que li correspon als Mossos, sense que això vulgui dir que en determinats moments la policia local no faci funcions de seguretat i els Mossos no facin funcions d'ordenances, però crec que aquesta és la idea. En aquests moments em consta que en algunes zones de la circumscripció de Tarragona hi ha un problema de robatoris en els masos, en les masies, i el que hem fet ja és tenir un detall pormenoritzat del cens de masies i estem dissenyant, o hem dissenyat ja patrullatges en aquestes zones. Per tant, és important que els Mossos també patrullin, sobretot perquè estem en un país que tenim molts municipis. No estem en un país de municipis grans, sinó estem en un país que hi ha municipis grans, com Cambrils, però tenim més de 900 municipis, dels quals la majoria són petits. Vostè preveu un increment de la possible... És a dir, que hi haurà un increment del servei per causes de la conjuntura econòmica, és a dir, la gent que pot tenir més problemes... L'experiència històrica diu que quan hi ha crisi hi ha un petit repunt de delinqüència petita, no? Clar, aquí la crisi ara és molt profunda, però fa molt poc temps que ha passat. Per tant, no tinc dades per afirmar que en aquests moments hi ha un repunt de la delinqüència. En tot cas, el que he de dir és que en el 2007 hem disminuït la delinqüència, per dir-ho així, més violenta, i hi ha hagut una estabilització de la delinqüència menys forta.